alineats a lo ample els peus, a lo ample de les crestes ilíacas, de les caderes. De la mateixa manera que els genolls han d'estar a la mateixa alçada, a la mateixa amplada. Suavitza'ls una mica, que no siguin extesos del tot. Ni que estiguin, tampoc que estiguin massa flexionats. Que trenquis la màxima extensió, la hiperextensió. Activa l'abdomen, recol·loca bé la pelvis, que estiguis en una posició còmoda, en una posició natural de la zona lumbar. Recol·loca les espatlles enrere i a baix. A la vegada que allargues bé la columna, projectant-la cap al sostre. De la mateixa manera has de sentir com els peus estan ben clavats a terra. Per tant, hem de sentir com estem fent dues forces que s'oposen, una cap a dalt i l'altra cap a baix. Anem a sentir-ho? Tanca els ulls. I sent aquesta força dels peus com s'integren amb el terra, a la vegada que la teva coroneta s'allarga, se projecta cap al sostre. Imagina la teva columna com s'estira. Sent el teu cos. Memoritza les teves sensacions. Evitant que l'espatlla pugi a buscar l'orella. Per tant, ancla bé les escàpules cap al terra. Evita mirar al terra. Mira al davant. Mantenim 20 segonets d'estirament. A poc, vés deixant anar, respira. Oxigena la zona que s'has estirat. A poc, va soltant i canvies. Col·loca l'altra mà darrere el sacre i amb la mà emporta't el cap cap al costadet. Sent com estires la musculatura cap al del cap, el trapeci. Ves oxigenant la musculatura que estires. Ara mateix només estàs tu i el teu propi cos. No hi ha res més. Oblida't de tot el que t'envolta. Col·loca les dues mans darrere de la part occipital. Evita tirar amb les mans contra el cap, tot el contrari, el cap contra les mans. Obre el tòrax. Intenta portar els colzes ben enrere. El cap empeny les mans, a la vegada que es projecta la coroneta cap al sostre. Barbeta va buscar el tòrax, tanca els colzes i projecta'ls cap endavant, la mirada cap al terra. Agafa't amb les mans la closca del teu cap, i estira-la endavant. Evita estirar-la cap al terra. Empenya les mans cap al terra. No, tot el contrari. Intenta com si volguessis treure't un casc. Baixa espatlla.
respiració a la part oberta. Vas al centre i anem a l'altre costat. Evita mirar al terra, mirar al davant. Així mantindràs el tòrax més obert. I tornem al centre. Obrim braços. I allargues. Anem a obrir una mica ben les cames i seguim estirant la part costal. Allarga un braç per damunt del teu cos, a la vegada que amb l'altra mà llisques per damunt de la cama, com si fos la postura del pantaló, baixes al màxim i mantens. Mirada al davant. Oxigena la part oberta. Poc a poc, vés pujant, lentament, suau. Allarga l'altre braç. Obre tota la part lateral. Baixa al màxim, però evita fer una flexió frontal, la flexió és lateral. Imagina't que t'estan estirant de la mà de dalt. Has de sentir com estira. A la vegada bloqueja el moviment amb el peu de terra, amb el peu que estàs estirant, del costat que estires. Poc a poc vas pujant. Recorda les dues forces oposades. Tanca cames. Anem a estirar tríceps i espatlla. Amb la mà agafes el colze i l'empenys cap al terra. Porta-la baix del braç. Incrementa una mica l'estirament durant aquests 20 segons. Canviar, estirem l'altre braç, igual, poquet a poquet, vas incrementant l'estirament, vas donant una miqueta més d'èmfasi i d'aquesta manera notaràs aquesta sensació d'allargar. Ara imagina't que t'estan agafant de la mà i t'estan estirant a la vegada que tu fas força amb l'espatlla cap al costat contrari, cap a la paret contrària. Agafes el colze i empeny el colze cap a terra.
mantén la pared del darrere y espalmeix la pared del davant. La mirada a terra. Com estàs? Obre cames. Flexiona el genoll i porta el pes cap a una cama. Estirem la part interna de la cuixa, els adductors. Per el moment mantenim el tronc ben recte, la columna ben recta i vas baixant a poc durant aquests 20 segons. Sent l'estirament, mantenint les caderes quietes, evita que hi hagi rotació. Col·loques el braç per dins del genoll, fas una flexió lateral, empeny el colze contra el teu genoll i allarga l'altre braç cap al sostre. Mirada cap a dalt. I a poc vas pujar. Anem a deixar caure el pes cap a l'altra cama. I estirem primer la part interna dels adductors. Evita que hi hagi rotació de cadera. Mantenim l'esquena ben llarga, les espatlles ben col·locades. Vas baixant més. Col·loca el braç per dins, obre el teu genoll, allarga l'altre braç cap al sostre, empeny la cadera cap endavant i el sacre cap endins, notaràs més l'estirament. A la vegada que estabilitzaràs millor. A poc vas pujant lentament. Molt bé, tanca cames. Passa un peu per darrere. Baixem articulant l'esquena vèrtebra a vèrtebra. Vas baixant fins allà on arribis. I deixa caure tot el pes al taló del darrere. Notaràs com estires la part del piramidal i els glutis. Suau, sense presses.
tòrax, venir cap a dins, vaig lliscar les mans per davant, allà on arribis, queda't, i que recaigui tot el pes cap al taló de la cama de darrere. Notaràs l'estirament. Evita portar el pes endavant, cap amagat. Incrementa l'estirament, intenta anar a buscar una miqueta més a terra. Deixa't anar, respira, oxigena. I notaràs com la teva musculatura anirà cedint. Evita la tensió. Puja articulant vèrtebra a vèrtebra, suau, lentament. Recol·loques espatlles. I allarga la coroneta. Recol·loca cames. Anem ara sí, tots de costat, de perfil. Anem a baixar articulant vèrtebra a vèrtebra. Suau. Suau de genolls. Queda't a baix. Deixa anar. Mira't una mica els genolls. Abraça't els colzes. Deixa caure el pes del teu cos. Sent la teva esquena com s'estira la teva columna, com s'allarga. Tota la cadena posterior, des dels talons fins a la coroneta del cap. Petita rotació de la part alta de l'esquena a un costat i a l'altre. Evita moure la cadera. Abdomen amagat, solta el dit actiu. Tanca els ulls i sent la teva musculatura com es va relaxant, com es va estirant, com va cedint. Porta la cadera a un costat, contrari a on va el tronc. Inhala, que és al centre, exhala i a l'altre costat. Has de notar estirar, que estàs estirant, no has de notar dolor. Nota com s'allarga la musculatura, com és extensa. Queda't a baix, deixa la mà, camina amb les mans, un, dos, tres, i queda amb el cap entremig dels teus bíceps, intentant mantenir els talons ben pegats a terra. Sí. No tens prou estirament de la part posterior, doblega la colxoneta o bé col·loca una tovallola darrere del talent.
un pectoral y allarguem esquena. Abdomen amagat, no deixis caure la panxa. Porta els dos braços a un costat, a un extrem de la colchoneta i intenta empènyer el sacre cap enrere, cap als talons, i intenta que els talons i les mans es mantinguin fixes i quietes contra el terra. Notaràs com estires molt més una part del tronc que l'altre. Recorda les direccions oposades de les forces. Una el palmell de la mà i l'altra la cadera que se'n va enrere. La musculatura va cedint. Vas incrementant cada vegada una mica més l'estirament. Però és mai sense arribar al dolor. Evita el dolor. En tot moment has de notar sensació d'estirament, d'allargament. Canviem a l'altre costat lentament, suau. Ancla bé les mans i empeny la cadera endarrere. Tornem al centre i ara seu damunt dels teus talons. Amagues el cap entremig dels teus genolls. Llisca un braç, llisca l'altre i abraça les plantes del peu. Deixa anar tota l'esquena, deixa anar les espatlles i focalitza la respiració al quadrat lumbar. Allarga un braç i l'altre llisca la mà i allarga-la endavant. Camina amb les yemes dels dits al màxim que puguis, a la vegada que allargues l'altre braç per darrere. Empeny la teva espatlla cap a la colxa. Mantenint el cap, el front recolzat a terra, la mirada cap als peus. Procura que a vegada caminar una miqueta més amb les yemes dels dits endavant. I ara a poc canvia. Llisques. Camines amb els dits. Fixes el moviment. Empeny l'espatlla cap al terra. Estira tota la zona escapular, tota la zona de l'espatlla, pectoral. A la vegada, està relaxant la musculatura lumbar.
i seu damunt dels teus talons. Estira els empenyes. Empenyes i tibial. De la part alta de l'esquena, allarga el braç
i ens col·loquem de costat. Colze alineat amb la teva espatlla, genoll a 90 graus i ens agafem a l'empenya, estirar la part anterior de la cuixa, quàdriceps. A la vegada que t'emportes el taló cap al cul, intenta empènyer el sacre cap al dins. La cadera mira endavant i notaràs molt més l'estirament del quàdriceps. Evita caure. Elevas. Molt bé. I canvies. Anem al costat. Cama endavant 90 graus, avantbraç recolzat, alinea colze amb l'espatlla, abraça't amb l'empeine, taló cap al glute, cadera endavant, amaga glutis, allarga esquena. Molt bé, deixes anar. I ara si ens col·loquem panxa amunt, recolzant el cap si vols, m'he deixat la tovalla al teu costat, recolzant si vols el cap darrere una tovalla petita, si tens molta dorsalgia, molta curvatura a la zona dorsal, pots col·locar un coixí, una tovallola una mica més doble. Cames paral·leles i alineades, recol·loca bé l'esquena en posició neutra. Allarga una cama a terra, agrupa l'altre genoll cap a la teva espatlla, abraçant-la per darrere de la cuixa. Intenta alinear cadera, colzes orientats cap a fora, cap als laterals, a la vegada que t'emportes el genoll cap a la teva espatlla. Progressivament, vas allargant una mica més. Eleva cama cap al sostre. Empeny el taló cap a dalt a la vegada que t'emportes la cama cap al tòrax. Recol·loca bé la pelvis. Col·loca bé les cervicals, imagina la pelota entre mig de la barbeta i el tòrax. Espatlles ben anclades i ben obertes. Fas punta i taló. Flexionats i amb la mà contrària abraces la part de fora del genoll i te l'emportes creuant la cadera. L'altre braç el deixes estirat en creu, anclant l'espatlla contra el terra. Pensa en la musculatura, que estàs notant com estira, oxigena-la i ves sentint com la musculatura va cedint.
l'altra cama, abracem l'altra cama per darrere, de la part isquiotibial. Recol·loca alineada la pelvis, emporta el genoll cap a la teva espatlla. Allarga la cama cap al sostre i apropa-la cap al tòrax. Recorda aquestes dues forces oposades. El taló creix cap al sostre i l'isquion empeny cap al terra. Creu la cama per davant de la teva cadera i l'altre braç el deixes en creu, anclant amb l'espatlla al terra. Intentem mantenir tota la part alta de l'esquena ben organitzada. Cervicals, espatlles, el braç estirat. Canvia nuevament de les cames, abraça, fora, i emporta els talonets, els peus, ben a la
però intentem mantenir l'espatlla contra el terra. Soltem, activem bé la faixa abdominal, ajuntem genolls, portem els dos cames al centre i les tornem a deixar caure a l'altre costat. Molt bé, fins aquí una classe més d'esquena, perquè la podeu fer quan vosaltres necessiteu. Una classe d'estiraments que hem començat
vagi bé.